amb la nostra Manje Melina, que avui porta una secció molt especial. Què tal, Manje? Com estàs? Bon dia, Helena. Bon dia. Molt bé, gràcies. Molt contenta, Molt contenta, Que perquè vens a parlar d'un tema que a tu t'agrada molt, a més. Ai, m'encanta. I a més un actor amb un món que a tu t'agrada molt. Sí, exacte. Explica'ns de qui ens parlaràs. Aviam, es diu Christian Meyer. Christian Meyer, sí? Ahà. Qui és el Christian Meyer? Mira, m'encanta perquè ell va néixer a Perú, Lima, l'any 1970. És músic, actor, i he de dir que sempre li ha agradat molt el món de la música. De fet, ai, que maco. Jo no puc, mare Tu has meva. escollit aquest home perquè a tu t'agrada molt. Sí, exacte. Claro. Llavors, el que deia, sempre li ha agradat molt el món de la música perquè el seu avi, el seu pare, sempre escoltaven música clàssica, com per exemple Beethoven, i ell quan tenia... I ell va començar amb el món de la música. Exacte. I Després es va convertir tenia... en artista gran, però Sí. primer va començar amb música. Això mateix. Quan tenia més o menys 10-12 anys, Sí. va formar un grup i la seva vida va canviar l'any 1987 Ah, mira. perquè una banda molt famosa, que es deia Arena Hash, Sí. doncs li van trucar i li van dir volem que tu formis part del nostre grup. Llavors va ser un èxit total. Va ser número 1, van fer una gira per tot el Perú i va ser meravellós. Però què passa? Que la vida moltes vegades tot va canviant Clar. i va arribar un moment que Christian Meyer va deixar aquesta banda perquè va finalitzar. Llavors ell va continuar fent les seves va voler cançons. provar ell sol. Exacte, Aviam què perquè passava. va finalitzar la banda. Llavors va començar a fer les seves cançons a un estudi de gravació i, clar, va arribar un moment que el propietari li va dir aviam, Christian, hem d'editar aquest disc, llavors necessitem que... Ai, com tot, els diners. Els diners. És que, clar, I costa diners. aquest moment m'encanta perquè ara sí he de dir que Ara ve el canvi de la seva vida. Ve el canvi perquè Aviam, Christian explica'ns. troba feina a un diari perquè de cop i volta llegeix al diari que diuen necessitem un galán de telenovela. Ah, mira, i ell va dir, jo soy galán i jo puedo hacer una telenovela. Doncs ell va trucar i, mare meva, el van agafar, Helena, però va ser tot molt ràpid. Sí, gràcies a un anunci, Sí, ell exacte. es va dedicar, va entrar dins del món de les telenovel·les que a tu t'agraden tant. M'encanta, Helena. Estàs tot el dia mirant, bueno, tot el dia no, però vas canviant d'una a una altra, no? Ahà. I allà tu el vas descobrir en una telenovela. Sí, Luz Maria. Luz Maria. Ai. És que a mi m'encanten els títols de les telenovel·les. A mi també. Luz Maria. I clar, Explica'ns, llavors què va fer? Li van agafar? li van agafar, llavors ell ja tenia molts diners, Sí. va crear una companyia Carai. i va vendre 120.000 còpies. Imagina't. Del disc? Ahà. Carai. Mira, o sigui, gràcies a ser actor va poder fer el disc i a sobre Exacte. va tindre un èxit molt gran. Ahà. Molt bé. Llavors, tot va anar molt bé, però clar, les coses van canviar perquè, malauradament, l'any 2003, Sí. un amic seu que també formava part del seu grup, perquè després ell va formar un altre grup, es va morir i Christian es va quedar molt trist. Ah, li va tocar molt, pobret. Sí, llavors va dir, mira, no em trobo bé, saps? Perquè he tingut aquesta situació tan complicada. Llavors, a partir d'ara, faré només Sí, telenovel·les. va deixar la música en una banda Exacte, la va i deixar. es va centrar només en telenovel·la. Ahà, i clar, va passar molt de temps i la gent deia, Christian, tu quan tornes al món de la música? I, Helena, 20 anys van passar, imagina't. Oh, mare La meva, jo tormenta. no puc, la tormenta, Tu hauries d'haver fet un muntatge Mira, jo i a la vull- noia haver-te posat tu la foto. Sí, La però ja tormenta. t'explico. Mira, m'encanta. Bueno, però amb tu hagués tingut que ser el huracán. Sí, El huracán Manje. Passió desenfrenada. Mare meva, jo si veig el Christian, oi. Ai, el Cristian.
Bueno, i va continuar fent telenovel·la. Sí, durant 20 Durant anys. 20 anys, Déu-n'hi-do. I què passa? Que va arribar tot aquest tema de la Covid-19, Sí. tothom es va quedar a casa sense poder sortir. Correcte. Llavors, Christian va començar a escriure noves cançons, nous temes, Ah, mira. i quan va finalitzar tot aquest tema de la Covid-19, Christian es va adonar que tenia molts temes com per fer de nou un disc. Home, amb tot el temps que vam estar, Ai, mare meva, li va donar Helena. per fer 3 discos, igual. Exacte, Clar, exacte. sí. Llavors, ell, clar, va començar la seva carrera artística Sí. per casualitat, però la seva passió de veritat és la música. Per això, mira. el disc que ha fet ara es diu He vuelto a casa, perquè ha Hombre, tornat... mira como el almendro Ahí, que vuelve a casa por exacte. Navidad. El Ai, Cristian mare también. meva. He vuelto a casa. I ara vull dir una cosa, Helena, sisplau. Ui, no sembla el mateix, eh? No sembla Bueno, el clar, mateix, ens passen per tothom. però ai, és Se l'ha molt de matar? maco. Sí, això volia dir. Ah, digues, sisplau. digues. Christian ara té aquest disc, He vuelto a casa, com acabo de dir, i el 24 d'octubre, senyores i senyors, Christian Meyer, a Barcelona. I tu ja tens l'entrada? Jo ja tinc l'entrada, Ah, Helena, claro. o sigui, des del Escolta, primer dia. Ja pots pujar a això que hem parlat, Sí. etiquetar-lo i dir-li que estaràs allà el dia 24. Clar que sí, sí, Home. jo el coneixeré, ja parlarem. A veure si el portes al programa. Sí, sí, jo el coneixeré, el Christian. Doncs escolta, com canvien la vida, no?, Sí. de música a telenovela i Exacte. tornes una altra vegada a l'origen, a la música, no? Clar que sí, i jo recomano a tothom que vegi les telenovel·les i que escolti la música. Quina estàs veient tu ara? De Christian Meyer, telenovel·les. De telenovela. Si nos dejan... Si nos dejan. M'encanta. Totes les d'amor són les que vol. Jo les d'amor i estimo Tu molt el voldries que Christian. t'arribés a tu un galant. Jo sí, I no hi ha manera, Ange? No, sí, tot arriba, jo crec que sí. Ui, això vol dir que et roben d'algú. Ui, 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 ui. Ui, Monge, exclusiva, Què estic bombazo. dient? Aviam, jo crec que sí. Sí? Bueno, ja arribarà, ja arribarà. Clar. Molt bé, doncs recordem, Barcelona, Sala Razmataz, dijous 24 d'octubre, Sí. Christian Meyer. I tenim una cosa en comú. He vuelto a casa. Ui, tu i el Christian, o tu i jo? Sí, tu i jo moltes coses, però jo i el Christian, Ah, ho he dit abans, crec, no sé, A però veure, quina- la seva mare va ser Miss Universe, eh? és veritat, no ho has dit. Sí, Que la teva també. i la És meva guapíssima. també. És veritat. O sigui que... Doncs pues mira, escolta'm, teniu Ai, coses en comú, Christian. eh? Ara no sabem si el galant està solter o no.